nit. Benvinguts i benvingudes a la nit de cap d'any de TV3. Bona nit, Helena. Bona nit, Cristina. Bona nit, Lídia. Bona nit, Lídia. Bona nit a tothom, moltes gràcies per ser amb nosaltres en una nit tan especial. Ara passen 3 minuts de 2:15 i ja ho tenim tot a punt per dir adeu aquest 2020. Sí, si us plau, que marxi ja. Quines ganes de perdre de vista aquest any i esperem que el 2021 ens porti, si més no, més alegries. Realment no havíem tingut mai tantes ganes d'acomiadar un any, sent molt conscients, això sí, que difícilment l'oblidarem. Com podeu veure, avui no som a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona, com era tradició en altres edicions del Cap d'Any de TV3. Efectivament, no. Ens hem desplaçat uns quants quilòmetres. Som a l'altra banda de la ciutat de Barcelona, a dalt de tot, en un indret màgic que és la muntanya del Tibidabo. Una muntanya que nosaltres gaudirem des d'aquí i que els espectadors gaudiran gràcies a aquesta realització que no pararem de veure la imatge de Barcelona, És una ciutat mosaica en aquests moments, com esteu veient, preciosa. Una imatge fantàstica. Val a dir que, com dèieu, és la muntanya màgica i una muntanya freda, també, Noies, ves que la d'avui no sigui potser la nit més freda de l'any, Com esteu? Com porteu el fred, vosaltres? Mira, bastant suportable. Sí. Però hem d'explicar per què, Hi ha trampa, Hi ha trampa. La trampa la trobem al terra. Tenim aquí uns calefactors que ens ajuden a poder passar la nit amb vosaltres, aquesta nit de Cap d'Any, que més freda o més calenta Aquí estarem. ens omple de joia poder acomiadar aquest 2020. Absolutament. També ens permet estar aquí l'Helena, la Cristina i jo juntetes perquè ens hem anat a fer el test d'antigen de rigor aquest matí, Exacte. I ha donat negatiu. Ha donat negatiu. Per això estem sense mascareta, a més estem a l'aire lliure. I bastant a la vora l'una de l'altra. I podem Sigui estar com més sigui, juntes. amb fred, amb calor, si plou, si neva, per nosaltres tres és un privilegi conduir l'últim programa de l'any. Una responsabilitat també, perquè al darrere hi ha un equip de magnífics professionals i el que farem tots plegats és intentar que passeu una bona estona des d'ara i fins a mitjanit. I no ho farem soles. Veieu aquesta pantalla que tenim a la nostra dreta? Doncs molts dels nostres companys de TV3 seran amb nosaltres per compartir una estona plegats. En un any tan atípic ningú volia faltar a aquesta cita i farem més pinya que mai. Ens faran arribar també els seus desitjos i reflexions ara que aquest any s'acaba. Mira. Hola, com esteu? Ui, que animats! Sí, jo crec que estan de festa ja, Ja els tenim, ja estan saludant. Sort de la tecnologia, per això. això, heu vist que la tecnologia ens fa sentir tots una mica més a prop. Benvinguts, bona nit! Bona nit, ja ho sabeu, sempre molt a favor de la tecnologia, un servidor, sempre. La tecnologia, m'encanta. Les aplicacions ens han fet la vida molt més fàcil, sí. Però les abraçades, on hi hagi un bon abraçar-se, un tocar, que s'aparti la tecnologia. Tant de bo ens puguem abraçar ben aviat. I tant, Lluís. Quanta raó que tens amb això, amic. Ara bé, el tema de les videotrucades també té la seva part positiva. Per exemple, jo puc celebrar el Cap d'Any des del Carib, o des del Japó, o des de Las Vegas. Què et sembla? Bromes a banda. Que tingueu un gran any, ni que sigui una mica millor que el 2020, que tampoc costarà gaire. Pep, que quan a mi em veieu amb Brussel·les al darrere, allò era de veritat, I si el confinament ens hagués agafat fa 3 anys, quan la Raquel estava a Washington, allò que tenies darrere, Raquel, també era de veritat. I tant, clar. Els que hem viscut i treballat lluny de casa agraïm moltíssim poder-nos retrobar sovint amb els nostres amics, família. Així que brindo per un 2021 ple de retrobaments en viu. Com el que hem tingut tu i jo en aquest telenotícies d'aquesta temporada després de tants anys. Sí, jo també brindo per això, Raquel, i deixa'm afegir un desig, i és que les notícies que ens arribin aquest any de Brussel·les, de Washington o d'on sigui, siguin més bones que les d'aquest 2020. Bona entrada d'any! Jo desitjo un 2021 sense estar pendent dels confinaments perimetrals, municipals, al cap de setmana, entre setmana. En fi, que puguem sortir, que ens puguem moure lliurement per tots els magnífics racons de nord a sud que té el nostre país. Que tingueu una molt bona entrada d'any. Moltes gràcies, Núria. Realment no ha estat gens fàcil, tots aquests mesos amb incerteses i moltíssimes limitacions. Sí, però escolteu, és la nit de Cap d'Any, el lloc és preciós. Aquesta postal que tenim aquí al darrere, anem vestides, jo trobo que prou bé per l'ocasió, ens hem mudat com toca aquesta nit, però jo trobo a faltar-hi caliu aquí. No trobeu a faltar-hi una mica de gent? Una cosa així més, no sé, una mica d'ambient. Tenim foc, públic. Home, clar, públic. Qui no vol públic? La Covid ens ha deixat sense públic. Tenim públic? Sí? Home, tu diràs, no ens faltarà de res.
Imita'l. Mira el públic. Ostres! Ja estan saludant. Què tal, com Mare meva, esteu? quin goig! Aquí teniu una representació dels milers i milers de persones que van respondre a la crida que vam fer fa tots aquests dies a través de TV3. Que guapes, que guapos, a més, que us heu posat per l'ocasió. Hola! Escolteu, públic, suposo que haureu avisat a la família que esteu sortint en directe per TV3 ara, no? Que ja sabeu que amb les videotrucades passa allò que tu vas mudat i pel darrere et passa el familiar en pijama, que això durant passat aquest més d'una confinament vegada. ens ha passat més d'un cop. Escolta'm, això sembla una assemblea, Aixequen una targeta verda, Sí. això deu voler dir que sí, no? Que A estan a veure, punt. comprovem-ho, targetons avall. Teniu ganes que s'acabi aquest 2020? Sí, Sí. tenen moltes ganes, Sí, crec que confirmadíssim. Sí. Sembla que sí, Escolteu, estimat públic, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit meravellosa de Cap d'Any i també volem fer extensiu aquest agraïment a tots vosaltres. Gràcies per ser-hi avui i sempre, perquè sense vosaltres res del que fem tindria sentit. I tant que sí. Per cert, estic sentint que ens entra una nova trucada. A veure qui és. Ei, hola, voldria acabar l'any amb un fort agraïment per tots els músics, tots aquells artistes que han posat el seu talent a les xarxes socials i que d'aquesta manera ens han ajudat a passar una mica millor el confinament. Desitjant-vos un millor 2021, moltíssimes gràcies. Què voleu que us digui? Per mi això del confinament no ha estat tan dolent. M'ha permès no haver-me de dutxar cada dia, que és una cosa que sempre agraeixo. També ha permès no haver-me d'inventar excuses per no anar a dinar a casa dels sogres. Queda clar, David, vale, ja està, ja ho hem entès. David, que ja està, David, ja està, vale. I pel·lícules... No ens sent, que no ens escolta, no ens sent. Doncs tanca-li el micròfon i deixa'l fer. Però trobo que aquest 2020 no ha estat tan dolent. Dius, tio, però si una pandèmia ha rebentat pel mig el planeta i s'ha mort tot de gent, però què m'estàs explicant, boig? Tu sempre tan negatiu, coi. Que potser no ha baixat la contaminació? Que potser no hem après a valorar les coses importants de la vida? I el que és més important encara, que potser no ha dimitit en Bartomeu? Sí, vale, sí, t'ho compro, però bueno, almenys brindem perquè el proper 2021 porti coses més bones per tots. A tots? Els que han gestionat la pandèmia també? Sí, coi, també, però només els 10 primers. Els primers 10 que es connectin a una magnífica pàgina web que he inventat jo, que, pam, peta quan es connecten més de 2 persones alhora. Salut! Salut! I desmuteja el David, no? No em calia depilar-me. Clar, jo tinc molt pèl, sóc com un asterisc de pèl. Visc en un burca de pèl. Això m'ho he estalviat també. I em podia emborratxar sense el perill de... Sabré on és casa meva, perquè com que no movia de casa meva, visc el gin tònic de casa. La resta de companys per aquesta videotrucada. Ja ho veieu, tothom hi vol dir la seva i troba també... Hi ha qui troba el costat positiu aquest any 2020, tot i que costa en molts casos trobar-lo. També volem que segueixi l'espectacle i donar la benvinguda a aquest 2021 com es mereix. Amb esperança i, si més no, amb optimisme. Comencem-lo amb optimisme, perquè, de fet, ja hi ha entre el nostre públic qui ens pot explicar com està anant aquest 2021, perquè, de fet, ja fa 2 hores, aproximadament, que ha entrat el 2021. Ah, sí? Des de Moscou, el Manel Elias. Bona nit, Manel. Com prova aquest 2021 i com el celebreu per ser aquí a Moscou? Bona nit, doncs la veritat és que veniu de pressa perquè brutal, o sigui, no hi ha color. Aquest any sí que sí. Aquí és la nit més màgica de l'any, és quan s'entreguen els regals, els porta Dien Marós, l'avi del Fred, casa per casa, molt eficient, com Pare Noel, i és també la nit més festiva, molt ambient al carrer, i molt a dintre les cases tot comença amb un gran sopar, on no hi pot faltar aquest plat que a tot arreu us heu entestat en dir-li amanida d'ensaladilla russa, i aquí és l'amanida Olivier, de russa, res de res. La fruita estrella de la nit no és aquí el raïm, són les mandarines, però per sort no ens exigeixen que ens enjalem 12, una amb cada campanada. Però atenció al ritual aquí de les campanades, perquè no sé si és fins i tot més estressant que el del raïm. Quan comencen les campanades, no abans, agafes un paper, escrius el desig i cales foc i deixes que la cendra i el paper tot cremant vagi caient a la copa que ja ha d'estar plena de xampany o de cava, que també se'n troba. Tot això
ho has de veure d'un glop abans que acabi la 12a campanada. No sé si és gaire saludable, potser ho pots contrarrestar amb el desig. Jo ho acabo de fer i aquí estic. Et veiem amb bona cara. Manel, parlant de desig, com que hem sentit alguns companys allò dient desitjos pel 2021, sentim el teu. I us parlo ja com a veterà del 2021. Desitjo que tothom sigui tan feliç durant tota la temporada com ho he estat jo ja aquestes 2 primeres hores de 2021 i els líders mundials que tenen el poder per fer-ho, que se centrin en millorar el planeta. Des de Moscou, des del 2021, molts petons per tothom i Snovim Godom. Adéu, Manel. Espasiva, Manel, espasiva. Bé, en fi, el Manel des de Moscou, nosaltres al Tibidabo, no pararem de dir que estem en un lloc màgic, realment és un privilegi ser avui aquí, amb aquesta nòria, amb aquesta talaia, amb aquests cavallets i la ciutat, en fi, als nostres peus, per què no dir-ho així, no? Imatges precioses de la ciutat de Barcelona. Em sembla que tornen a trucar, no? Sí? Ho has sentit? A veure, Sí, m'està semblant una mica... Mira. Quina oïda que tens, A veure, Helena. qui és ara? Home, I els confinats va fer que agafessin menys el cotxe i que disminuís la contaminació. Fins i tot la natura va agafar l'espai que els havíem deixat i va ocupar zones de la ciutat, fins i tot de les platges. Que el 2021 tinguem més cura del nostre planeta. I no perquè hi hagi una pandèmia, sinó perquè nosaltres hem recuperat la nostra consciència ecològica. Sí senyor, Tomàs, sí senyor, i a més amb l'empenta de les noves generacions, que amb això de la consciència ecològica ho tenen claríssim. Jo vull, a més, un nou any que vingui carregat de noves converses, de noves històries, de noves anècdotes. Vull un 2021 que ens permeti compartir més moments com aquests, perquè de cada conversa sempre, sempre, sempre se n'aprenen coses noves. Eloi, vols que cantem una Nadala? No et sento, Tomàs, deu ser la connexió, no... Si aquest 2020 ens l'haguessin descrit fa anys, hauríem dit que era una ficció, una pel·lícula de terror. Ens mereixem un 2021 de pel·lícula de veritat, de les boniques, de les que acabin bé. Bona entrada d'any. Si hi ha una cosa que tots podem fer és somiar. Espero que aquest 2021 es compleixin els vostres somnis. Bon any. Ei, hola! Escolta, aneu en compte amb això dels bons desitjos i els propòsits i tota la pesca, Perquè jo l'any passat vaig demanar poder passar més temps de qualitat a casa amb els meus, però clar, no em pensava que seria tan literal. Per tant, any 2021, si m'estàs sentint, vull més temps per passar amb els meus, a casa i a fora de casa també. Gràcies, Toni. Sentíem el Toni Soler i el seu desig. Ens acostem ja a la mitjanit. Ara ja passa 1 minut de 3:45 i, bé, no hem parlat d'un tema molt important, que és el tema del raïm, com l'hem de fer avui aquí aquesta nit. No, com l'hem de fer? Pelat i sense llavors, no? M'apunto. Pelat i sense llavors, a més no ens podem ennuegar. Home, però potser el que hauríem d'explicar és com seran les campanades aquest any. També, Ens posem en també, situació? també. Vinga, com aniran les campanades? Com sempre. Primer de tot vindran els quarts. Atenció amb els quarts, perquè els quarts és aquell moment en què la gent entra en pànic. Comencen a sentir campanes, pensen que van tard, comencen a menjar raïm com si no hi hagués demà i no, encara no s'ha de menjar el raïm amb els quarts. No, perquè no hi hagi cap error, apareixeran sobreimpressionats a la pantalla, sortirà un cercle dividit en 4 parts, sortirà aquí sota, el veuran claríssimament, i a mesura que avancin els quarts, el cercle s'anirà omplint. No hi ha possibilitat d'error. No hi ha pèrdua. A continuació, arriben les 12 campanades. Aquest any estan representades, a més, per focs artificials. L'Ajuntament de Barcelona llançarà 12 palmeres des dels diferents districtes de la ciutat. Per tant, els que viviu a Barcelona podeu decidir si menjar-vos el raïm mirant al cel o mirant la tele. I la resta de Catalunya, doncs, home, ens haureu de fer confiança. Però no patiu, que us arribarà tota l'espectacularitat d'aquest moment. Aprofitem, per cert, de passada, per saludar tots els pobles i ciutats del país, a tots. Us fem arribar una abraçada ben forta. I els de Barcelona, si sortiu a mirar les campanades al balcó o a la finestra, no apagueu la tele perquè després la festa continua aquí a TV3. Gaudirem d'un castell de focs que serà impressionant. Per cert, parlant de música, un dels artistes catalans amb més projecció d'aquest moment ens vol regalar una cançó per dir adéu a l'any. I el tenim entre el públic. I a més, estic convençuda Molt bona nit. que us encantarà. Bona nit a tothom. Hola, Miqui, com estàs? Bé, sí, aquí estem, passant el cap d'any com toca, a casa.
Però molt ben acompanyat, Estic molt ben acompanyat de vosaltres i de tota aquesta gent. Ens vols tocar una cançó, oi, Miqui? Sí, res, que m'agradaria poder acabar l'any tocant, només la tornada d'una de les cançons del meu últim disc, que es diu No m'ho esperava, per veure si acabem el 2020 d'una vegada i comença el 2021. I res, seré molt breu i ja us torno a vosaltres. Doncs nosaltres encantades que ens cantis aquest tema No m'ho esperava. Endavant, Miqui Núñez. Va, doncs som. Vinga. No m'ho esperava, he trobat la sort, he fet de la vida el meu punt de partida, no ho sé fer millor, que no m'ho esperava, no sé agradar a tothom, i mirant enrere he trobat la manera de ser qui sóc jo. Bravo! Moltes gràcies. Feliç 2021, bon any. Igualment. Per aquí molt bé. Petons i abraçades. Gràcies, Miqui Núñez. Estem, la veritat, desitjant poder trencar d'una vegada per totes la barrera aquesta de la pantalla que ens separa i tornar a gaudir de la música en directe. Tant bo sigui possible, no?, a partir del 2021. Esperem que sí, perquè hi ha ganes de música en directe, hi ha ganes de poder, no?, de tornar a tocar-se. A la normalitat, aquella normalitat que pràcticament tenim oblidada. Exacte. Ui, una altra trucada. Això és un no parar, realment, a veure qui serà. Esbrinem-ho. Hola, noies. El 2020 ha sigut molt complicat per la restauració. Els restaurants han hagut de fer mans i mànigues per no desaparèixer. I n'hi ha hagut que han baixat les persianes per sempre. Per això, en el 2021, el que li demanarem són uns bons peus de porc a taula, els menjadors ben plens i rock and roll a la cuina. Que tingueu un 2021 brutal. L'any 2020 passarà a la història com l'any del coronavirus. Una pandèmia que ha afectat a molts sectors, i també el cultural. Teatres tancats, gires cancel·lades i un munt de professionals que s'han quedat sense feina. Demano un 2021 amb les cartelleres bullint i que la gent torni a omplir els teatres. La cultura és segura, sí, i també necessària. Judit, què tal? Escolta, què li demanem al 2021? Per favor, Ivan, que et trobem molt a faltar. Ivan, carinyo. Escolta, si he de demanar una cosa pel 2021 és que els polítics que ens ho posin una mica més difícil, més complicat, perquè és que, escolta, els que ens dediquem a parodiar-los és que ens estan quedant sense feina, perquè és que ens ho donen ja tot mastegat, m'entens? Home, per favor, de veritat, t'ho dic, carinyo, home. Home, i tant que sí. És més, mira, jo et proposo demanar el 2021, bueno, qui diu 2021 diu 22, 23 i tots els anys que vinguin, augmentar el consum cultural, que després d'aquest any hem patit, Nosaltres el que volem és que la gent vagi als teatres i després pugui anar als restaurants i celebrar-ho. Ai, espera, que em sembla que vol entrar el Tomàs Moro. Escolta, Eric, ja el trucarem després. Escolta, jo ara que et tinc aquí vull aprofitar que feia tant de temps que no et veia i tal, per xerrar una miqueta, i escolta'm una cosa, per què no brindem plegats com Déu mana, Xin, xin! I tant que sí. Brindem! Doncs brindem, Ivan, brindem per tot allò que ens ha portat de bo també aquest any, perquè aquest funest ball de màscares que ha estat el 2020 també ha tingut alguna cosa bona, alguna lliçó que se'n pot treure en positiu, ni que sigui. Home, i tant. Mira, sens dubte, el que ha posat en valor aquest 2020 és l'enorme feina que fan a diari els treballadors essencials, que durant el pitjor moment de la pandèmia, durant el confinament, recordeu, van estar al peu del canó per fer-nos la vida més fàcil. Estic parlant del personal sanitari, però també dels serveis de neteja, de les farmàcies, de les botigues d'alimentació. Home, i una mica també dels periodistes, no? També, home, per descomptat. De fet, la pandèmia també ha suposat una empenta a la investigació científica com mai. Just fa un any, avui fa exactament un any que coneixíem el primer cas de coronavirus i ja s'estan posant les vacunes, ho hem vist, Tothom ha tingut claríssim que la inversió en ciència era prioritària per lluitar contra un virus que ha posat la recerca i l'atenció sanitària al centre ara. Ara toca que ningú se n'oblidi, que això s'ha d'anar fent. I jo destacaria també un fet que segurament no omplirà les pàgines dels diaris ni tindrà potser grans titulars, però que ha quedat palès la solidaritat de la gent. Comprovar que quan van maldades la gran majoria de persones es desviu per ajudar els qui ho necessiten, per exemple, aquells joves que van fer la compra d'aliments a la gent gran que no podia sortir de casa. I aquesta ha estat una experiència
molt bonica i necessària. Segur en quedarà alguna cosa. I tant que sí, és una de les coses bones que ens ha deixat... Mira, semblem una centraleta, no donem abast. Bona nit. Ei, hola. Aquest 2020 ens han deixat éssers molt estimats i en molts casos no ens hem pogut acomiadar com haguéssim volgut. Un record molt especial per tots ells i també una abraçada ben forta a tots els que heu perdut algú. Que aquest 2021 recordem viure intensament cada moment i que aquests moments els compartim amb els que ens estimem. Hola, aquest any que per fi deixem enrere, jo vull tenir un agraïment per les persones que treballen a les residències de gent gran, a tot aquell personal que ha sacrificat hores d'estar amb la seva família per estar amb l'altra família. Els nostres avis i àvies, moltes, moltes gràcies. I jo vull tenir un pensament per la gent gran que viu sola, perquè contra la solitud el millor remei és la nostra companyia. Que puguem passar un 2021 molt ben acompanyats. Bona nit. Aquest 2020 alguns hem estat tancats a casa, d'altres s'han quedat sense casa i alguns han passat el confinament al carrer. Tenir habitatge és un dret, no és un privilegi, ho diu la llei. Per tant, hem d'exigir, o desitjo aquest 2021, que exigim als nostres representants polítics que compleixin la llei. Bon 2021. Mira, deixeu-me ativar el fil del Ricard per posar-nos una mica serioses. La d'avui és una nit tradicionalment festiva, però aquest any inevitablement també és dolorosa. La pandèmia ha fet estralls i el nostre país ha deixat milers de morts. Per tant, avui a moltes cases hi falta algú. El nostre pensament aquesta nit és també i sobretot per aquells que heu patit directe o indirectament la Covid. Sens dubte, aquesta nit de Cap d'Any és un moment de sensacions contraposades, agradols, un sentit molt estrany que tenim tots plegats, però també hem volgut destacar les coses en positiu que ens deixa aquest any, perquè hem de mirar el futur també amb optimisme. I han arribat les vacunes, per exemple, és una molt bona notícia, però encara queda molt camí per recórrer. Per això, des dels mitjans de comunicació no ens cansem de dir-ho, no és moment de baixar la guàrdia. Ja hem vist que si fem un pas en fals, tot es torna a complicar. Ens en sortirem, I tant, els qui més en saben, els científics, ho diuen, però encara falta molta feina per fer. Amb tot, aquest aplaudiment és per vosaltres, per l'esforç immens que heu fet durant tot el 2020. S'acaba un 2020 en què les escoles han estat massa temps buides. Escoles que s'han hagut d'anar adaptant a les mesures que s'anaven improvisant, setmana rere setmana. Que tinguem un 2021 amb les escoles ben plenes de futurs professionals. Hi estem d'acord, Laia? Totalment. Per cert, nenes i nens, us hem de felicitar, perquè aquest any ha estat un any ple de canvis i vosaltres us hi heu adaptat molt i molt bé, molt millor que molts grans. Una abraçada gegant i molt bon any a tots. Ui, sembla que en Tomàs Molina s'hi vol afegir. Bon any, Cristina. Bon any, Laia. Escolteu, voleu que cantem una Nadala? Tomàs, no et sentim, No, vols dir que tens el micro connectat? No... Sí, Tomàs, no se sent res, de debò. Mira, si et sembla, penja i torna-ho a provar després, a veure si s'ha arreglat. No ho entenc, aquí tot està bé. Bona nit! Ai, aquest 2020 que ens ha deixat les competicions esportives aturades als estadis buits i fins i tot retransmissions de partits amb el so ambient enllaunat. Jo vull un 2021 ple de gent, tant als terrenys de joc com a les pistes com també a les graderies. I tant que sí, Maria. Quines ganes de tornar als camps, a cridar, a saltar, a gaudir de les victòries dels nostres equips. Que tinguem, sisplau, un 2021 ple d'esports que sigui magnífic. Vinga, ara sí que cantarem una Nadala. Ara no me'n ve cap. Ai, el Tomàs, que al final no ha cantat. Res, 2 anuncis i quan tornem tindrem un peu al 2021. Fins ara. Ara tornem. Hem sentit els desitjos per aquest nou 2021 de tots els nostres companys. I els vostres, Cristina? Home, mira, doncs jo el tinc claríssim. Jo vull poder tornar a tocar i abraçar la gent que estimo. Vull tocar i deixar de fer això tan horrorós que no m'agrada gens. 3 paraules. Ciència, paciència i competència. Jo amb això em conformo. 3 més. Salut, ajudes i retrobament. Estem a 30 segons de les 12. El raïm. Jo necessito Agafem el raïm
Aquest és el meu? Sí. Si no, mala sort, ja veuràs. Net i polit? Qui diu les campanades si mengem el raïm? Mira, jo faré com sempre, exacte. Aniré menjant. Els quarts estan a punt, Sí. Recordin, el cercle que es dirà omplint i després campanades. Aquí tenim el cercle. I res de menjar encara, Raïm no. Mira, 1. Tothom preparat. 2. 3. 4. T'ajudo, Helena. 6. 7. 8. 9. 10. Ai, ai, ai. 11. I 12. Feliç 2021! L'any nou! Aquí, el públic! Bon any! Bon any! Feliç 2021! Bon any! Salut! Molta salut per tothom! Mentre acabeu de felicitar l'any nou, els qui teniu a la vora, fem una pausa molt curta per la publicitat i de seguida tornem perquè no us podeu perdre aquest magnífic festival pirotècnic que ja ha començat. Fins ara mateix. Tornem a ser aquí, només han passat uns minuts del nou any i nosaltres ja estem de celebració. Per 11è any consecutiu hem sigut la cadena més vista de Catalunya. Moltes, moltes gràcies. Som líders i referent tant en informatius com en entreteniment. Això vol dir que la nostra feina agrada i que connecta amb l'interès de la majoria dels catalans. En nom de tots els treballadors de TV3, moltes gràcies per la vostra fidelitat. Continuarem esforçant-nos per mantenir aquesta fidelitat i, de fet, començarem ara mateix a guanyar-nos la confiança per l'any que ve. I ho farem amb aquest primer programa del 2021. Aquest magnífic espectacle pirotècnic que hi ha a sobre el castell de Montjuïc, aquí darrere nostra, i que gaudirem nosaltres des d'aquí i vostès des de casa. I mentrestant ens acabem el raïm, jo... Anem brindant amb l'espectacle. Fins ara! Que ya nada espero, ni siento, ni anhelo.
Era per abans d'ahir. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own.
increïble. Tant de bo tota aquesta energia en forma de castell de foc sigui un bon presagi per aquest 2021. Tant de bo. Ha Esperem estat que un sí. plaer compartir aquesta nit de Cap d'Any amb totes vosaltres. Helena, Igualment. Cristina i amb el públic, eh? Home, amb el públic que ens ha animat públic. tant i tant. Tan lluny i tan a prop, a la vegada. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, de veritat. Moltes gràcies a tot el públic que ens ha acompanyat, moltes gràcies a vosaltres també des de casa i recordeu, toca fer aquest recordatori també, que el toc de queda acaba a la 1 de la matinada. I si voleu passar una molt bona estona, ara podeu mirar per TV3 Stop al 20, un programa amb música per ballar i amb molt d'humor que de ben segur que ens alegrarà l'inici d'aquest 2021 que ja ho necessitem. I tant. Bona nit a tothom i que sigueu molt feliços. Que acabeu de passar una bona vetllada. Bon any. Bon any a Fins ben tothom. aviat. Bon 2021! Fins aviat. Adeu! Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention. So it might hurt to hit it. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Ole! Vols que cantem una Nadala?